Moltes gràcies, senyora Perdona, primer de tot. Dir-li que tenen el meu màxim respecte com a organització, que agraeix Stop en Prat, en aquesta intervenció feta aquí en l'esplanari. Puc entendre, puc pensar que, que part de la ciutadania lògicament té una preocupació perquè s'ha posat de manifest. Ha esmentat, jo intentaré fer esmentar distintes temes que vostè ha argumentat, ha esmentat que utilitzar doncs, la situació econòmica per esbloquear l'espai territorial insular, crec que en aquest sentit poc té a veure amb l'espai territorial insular, com que us duu avui, com que us duu avui a vostès aquí amb el tema de la modificació de la N1, vull recordar a més que és un conveni que ve signat des de l'any 2007 per dues administracions, Consell Insular i l'Oquets Administració Estatal per millores del l'Oquets ME1. A partir d'aquí, l'inversió en el que és aquest conveni, per garantir una inversió determinada, sabem que hi ha una part ja executada, que és la variant de Ferreries, i a partir d'aquí pues, el conveni marca pues, molt clarament de que es té que gastar aquests doblers damunt aquests CN1, el nostre eix principal de món a Ciutadella. Nosaltres a partir d'aquí, el que sí, com vostè havia dit, vam continuar dient les feines d'aquí l'interior, el que eren les bases, potser que tinguessin alguna petita modificació, però a partir d'aquí es va treure a concurs, es va presentar no sé si és 19 o 21 empreses i en va sortir una determinada. I va creure que la decisió doncs, tampoc és política. Jo crec que per sort, avui en dia, les administracions, doncs, quan les meses de contratació, doncs, hi ha tècnics i juristes i crec que ajuden a que les decisions es prenguin quan toca, no? Seguir en sa mà, per dir-ho d'alguna manera. A partir d'aquí, vull dir que no hi ha cap dels polítics d'aquest equip de govern que hagin dibuixat cap rotonda. Aquí aquest informe és el tècnic que fa, l'enginyer que fa el projecte que va guanyar, que desenvolupa el que és, que ell pensa que té que ser el projecte. A partir d'aquí jo crec que comptant amb les màximes garanties d'haver passat per la Comissió Balear de Medi Ambient, crec que això és sumament important. I el tema paisatgístic que vostès esmenten en el dia d'avui, també en altres ocasions, és un tema de subjectivitat. És cert que hi ha gent que opina que la variant de Ferreries és un gran desastre pel tema paisatgístic, hi ha altra gent que no opina el mateix. El que jo tinc ben clar és que en aquest moment el que no es farà amb el nou projecte, no tan sols amb el tram de Moa a Ló, sinó també de Ferreries a Ciutadella, com de Ló a Ferreries, el que no es fa amb aquest projecte és fer dues grans macrorotondes com havíem fet amb aquell projecte, que probablement no eren del tot necessàries, no se'n va canviar l'alternatiu i crec recordar amb un terrenos pues, protegit, un territori protegit, no sé si inclús un anell, i molt menys pues, foradar una muntanya a una illa com Menorca. No? Jo no sé si era, jo a vegades quan dic això me diuen, era un projecte consensuat. Jo, a vegades, hi ha gent que ho diu, jo no dic que siguin vostès. Hi ha gent que a vegades no dic que siguin vostès. Hi ha gent que a vegades diuen, no, però això és un projecte consensuat i vale, consensuat per foradar una muntanya. Però això no m'agrada. Vale, a partir d'aquí, saben que nosaltres defensaven el que era el desdoblament, que puc entendre que hi hagi gent que estigués en contra, que considerés que és un consum excessiu de territori i a més que sí que tingués un efecte paisatgístic important. Això sap que el que nosaltres defensaven va quedar descartat des de l'inici per un tema clarament econòmic i penso que a partir d'aquí el que hem d'intentar és pues, fer un projecte que sigui acorde amb aquest aliat de Menorca, però no per avui o per demà, sinó que sigui de llarg plaç, com va poder ser la variant, per exemple, de l'O, que té els mateixos paràmetres del que es vol fer ara amb el nou model, i que això pugui suposar que polítics futurs, perquè és cert que hi ha hagut ajustos en totes les administracions i l'economia en general, que els responsables les administracions com un futur puguin dedicar els recursos a temes tan importants com sanitat i educació i es pugui deixar aparcat el tema
tema del desdoblament, però per això també crec que és inversió que es faci a dia d'avui té que ser a Corda. Jo crec, sincerament, crec que optar per viure a Menorca o s'estimar a Menorca és un tema subjectiu del paisatge, no ho podem negar, no per tothom té el mateix impacte, sabrien, per exemple, de Ferreries, sabrien de l'O o la futura modificació que es faci a la carretera. Jo sé que en aquest sentit, del que jo pugui pensar, el que vostè o el seu grup, la seva associació, pues, pugui pensar, estem distanciats, però crec que hem fet l'esforç per, o l'equip de govern ha fet l'esforç per demanar a l'equip redactor que se requestin totes les salvedats que hi havia en quant a la Comissió Balear de Medi Ambient i així es poder reduir els enllaços un 10% i el que és el tamany de les rotondes fins al punt que no impliquin que s'ha creat aquestes rotondes pues, impliquessin un tema de perill. Per això el que vull dir és que voluntat política de fer una rotonda una poca abans determinada, però ni entrar, si qualcú li diu que aquest president ha dit aquí la carretera té que fer una curva, té que hi ha un canvi de vessant, o té que posar una rotonda, s'equivocarà i li haurà mentit. Li dic sincerament que això és així. Li dic que també que la manca de transparència, jo crec que li dic altres vegades, no sé si evidentment, però li dic moltes vegades, altres col·lectius o no col·lectius, o persones físiques que aquí a vegades amb altres temes s'han personat en el Consell demanant una determinada documentació i jo sempre ho he dit, la documentació que sigui oficial i que es pugui donar, el que són els serveis jurídics de la casa, no hi ha cap inconvenient, és que faltaria més, mai mos negarem, senyora Fonola. A partir d'aquí sé que vaig aquí demanar que fos un informe i aquest informe esperant que se'ls pugui donar el marc jurídic que permeti tota la informació que es pugui donar. A partir d'aquí, quan fa referència en els temes de que empreses de Menorca doncs, puguin optar, malauradament, la llei de contratació és la llei de contratació, i es té que respectar. Jo sé que des dels serveis tècnics, sense o compliquem, jo dic, aquesta llei de contratació, pues, el que cercam, el que voldrien tots, és que empreses de Menorca pues, poguessin fer aquesta obra, però sempre, lògicament, d'un d'aquesta de llei de contratació. Per tant, i per acabar, el que vull manifestar és que nosaltres intentem fer totes les inversions amb molta cura del nostre territori de Menorca. Crec que en aquest moment, pues, quan també se mos posava i vostè ha comentat el pla territorial insular, tampoc ho hem vist, no entrem un pla territorial insular de veure si correguents que pugui permetre pues, fer qualsevol cosa i qualsevol destròs en el nostre territori. No ha estat el nostre objectiu ni què ho serà. I fins aquí un poc l'explicació del món que vostè ha demanat.